com a regidor que alguns, crec la majoria ens la presenta molt seriosament, és el sortir d'un pen que hi hagi dit vaya ser senyor Vicente. O sigui, és el que no em podia imaginar, per tant, de veritat que arribar no era. Jo estic sota les consideracions de militants, de càrrecs orgànics, de ciutadans, d'entitats, de persones que em paren pel carrer. Crec que hem demostrat una reflexió profunda, i ara vindran dues mocions més que ahondaran amb aquesta reflexió, fins a quin punt reflexió, donar voltes a les coses, entendre quines són les postures, entendre què t'està dient la gent, entendre moltes circumstàncies. I per tant, he posat i poso sobre la taula moltes consideracions, algunes errònies, algunes acertades, com tothom i cada dia. Però ens ho panquem, ens ho correm. I no tolero, per part de vostè no tolero cap tipus de lliçó. Que sí, li demano la darrera vegada que vostè torna a agafar un plantejament com aquest tipus. Que no vull entrar en aquesta mena de cercs. Jo sé quina és la feina que estem fent des d'aquest grup, sé el que m'estic trobant cada dia, sé en quin moment de frontisa es troba el partit que represento i les idees que hi ha dintre el partit, i no acceptaré que una persona com vostè, amb el partit que representa i amb el que ha arribat a dir en l'última intervenció, em doni lliçons. Moltes gràcies. Gràcies.